parlaré sobre aquest llibre que es diu Soc lletja i que és de Sergi Belbert i Jordi Sánchez i Òscar Roig i que tracta sobre una xica que és molt lletja i fins i tot ella ho assumeix i ho accepta, ja que al principi comença dient «Soc lletja, es pensen que no sé, no s'equivoquen amb mi, sé que soc lletja». I així comença. I és una obra de teatre que no és el normal que nosaltres llegim tots els dies, que normalment és novel·les i coses així, i tracta sobre aquesta xica que és molt lletja i que el món la rebutja, ja que tots la veuen molt lletja. I fins i tot arriba a acabar fent-se boja, ja que tot el món no la vol i la menysprea i tot això. I es torna boja fins al final de tot, que fa moltes barbaritats i és un poc trist, ja que al final de tot veureu, si us la llegiu, que és una història molt trista i no sé, però igualment us la recomano a tots, ja que